Doncs després d'haver de marxar de la meva casa taller i deixar de fer classes de dibuix, he anat a parar aquí a Nidart. Això és l'espai comú, hi ha diversos tallers d'artistes per aquí. I jo he estat aquí 3 mesos, després de deixar la meva casa de 10 anys i taller. I aquí està l'expo que he muntat. I part de la mandanga, que se'm quedo sense llar, és que he dormit aquí, aquí al llit, que és part de l'assumpte i del peregrinatge ascètic que he començat aquí, a prop de casa, amb bona companyia, seguretat, per trobar noves estratègies, forçar-me a moure'm i a ensenyar el que faig, sortir del meu cau, que és còmode, per ser autista també, i fent un esforç per ensenyar totes aquestes cosetes que faig. I la meva obra parla molt del meu procés, és molt biogràfica. I aquí hi ha aquest salt boig que faig de, vale, em quedo sense ingressos, em quedo sense lloc on viure, vaig a intentar una altra estratègia, que és focalitzar-me més en la pintura, en la meva creació, i trobar llocs on pugui interessar, que se'm conegui, cosa que no he fet mai perquè, repeteixo, amb el meu autisme, en el meu cas, doncs m'és bastant igual la validació, l'estatus, totes aquestes cosetes. Però clar, també vull viure més còmodament, llavors provarem d'encaixar-ho, aviam a quina banda pot encaixar, i a desprendre's dels hàbits de comoditat, de càrregues, de, per exemple, referències fotogràfiques a l'hora de pintar. Aquí veiem, no, el que venia fent i aquí veiem on he arribat de moment, que a més representa el que he viscut aquí, poder-me aturar després d'haver fet 1000 esdeveniments abans de marxar del taller, pair aquest dol de deixar-me sense casa i sense ingressos, i sanejar-ho, col·locar, endreçar i tornar a sortir de l'ou d'aquest niu que ha estat Nidart. I no m'enrotllo més. Aviam on vaig a parar, bueno, ja ho sé, ara vaig a parar a Calafou, me'n vaig en uns dies. Ja intentaré fer també algun vídeo d'aquests. Salut.